Hola, aquamaníacs, ja tornem a ser aquí. M'acompanyeu a descobrir noves curiositats? Coneixeu aquests peixos tan simpàtics? Segur que sí, són els protagonistes d'una pel·lícula molt coneguda. Són peixos pallasso. I veieu que estan tots movent-se entre allò que semblen uns fideus? És casa seva, és una anèmona. Tot i que tingui aquest aspecte una mica estrany, és un animal invertebrat, cosí de les meduses, que viu enganxat a les roques. Sabeu què ens passaria si toquéssim una anèmona? Doncs que ens picaria amb els seus tentacles verinosos. Els peixos pallasso no els pica perquè tenen una capa mucosa que cobreix la pell i que els protegeix. I a més, tenen una relació molt especial amb l'anèmona i s'ajuden l'un a l'altre. D'aquesta manera, el peix pallasso està ben protegit i, a canvi, ell neteja l'anèmona i l'ajuda a respirar, tot creant una major circulació de l'aigua al seu voltant. Sabíeu tot això d'aquest peix tan famós? El canvi climàtic el pot afectar molt i per això us donaré un consell. Seguiu la norma de les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!